convidat d'avui s'estima la terra, s'estima el producte, el treballa i el reivindica. En Josep Maria Figueres, vallenc de 42 anys, cultiva 12 hectàrees d'horta, 3 d'oliveres i 2 hectàrees més de raïm. A través de la seva empresa, i un Raba, produeix i ven la producció, sempre ecològica, amb un cuidat i extens catàleg de productes aptes pel gourmet més exigent. Barreges de fulles orientals, pastanagues multicolors, fins a 7 varietats de cols, minicarbassons, herbes aromàtiques, tot el que us podeu imaginar. Productes que també distribueix en restaurants seleccionats i que cada dissabte podeu trobar al Mercat del Fòrum de Tarragona. Pel·lícula, Alcarràs, que està recollint premis a festivals a tot arreu i que posa el focus en aquest sector agrari, en el que no acostuma a figurar en els cinemes ni en ser tan popular. Has vist la pel·lícula? Què t'ha semblat? Sí, he vist la pel·lícula i m'ha semblat molt bé, que aquesta dinàmica de l'agricultura i l'activitat de l'agricultura es presenti a la majoria de part, a la majoria de gent, no? I sí, està bé per mi, no és una gran sorpresa, no? Tota la trama, perquè si vius de l'agricultura, si no és una expropiació per una carretera, és una expropiació per una altra cosa, o precisament per això de les plaques solars. I però també el que em va com agradar que remarqués és aquell personatge que sortia, que era el propietari de les terres, no? Que no era qui treballava la terra, no? Uh-huh. Això sí que és com una cosa que la majoria de gent es pensa que els pagesos són els propietaris de tot això, i moltes vegades amb les explotacions agràries, que també és el meu cas, no? Ja són propietaris altra gent que no en viu d'això, no? I és una cosa que em va agradar que remarqués, no? Que és la majoria de casos, la que tu coneixes al teu voltant, els pagesos no són els propietaris del terreny que treballen. El que conec al meu voltant és que els pagesos tenen terra pròpia, no? Però també per desenvolupar la seva activitat necessiten més superfície que la terra que tenen i lloguen a altra gent, que normalment no són agricultors ni tenen res a veure amb l'agricultura, que tenen allò com un patrimoni o una herència o tot això, i clar, els ulls que ells s'ho miren és molt diferent dels ulls que se'ls mira la gent que ho treballa o que és pagès, no? Mm-hmm. De tota manera, la pel·lícula desprèn aquest aire de que és un món en perill, que és un món que s'acaba, suposo que això... Bueno, de fet, que s'acaba o que està en perill, per descomptat. Si tu mires la mitjana dels pagesos que porten les explotacions agràries a Catalunya, l'edat és molt gran. De fet, la Generalitat, i nosaltres estem treballant amb ells a través del Departament d'Agricultura, a través d'un projecte d'acompanyament a estudiants d'agricultura, no? Que es diu... Que és un programa específic, sí. Un programa específic per animar gent jove que pugui incorporar-se en el sector. Ajudar-li i ajudar-li amb les traves que es poden anar trobant, explicar-li com tu les has resolt i tot això, no? Perquè la Generalitat veu que té un problema amb això. Hi ha un d'allò generacional. Després parlem dels reptes que afronta el sector, però jo volia preguntar, tu de petit ja volies ser pagès o com va anar? Sí, jo a casa meva no són pagesos, ni els meus avis eren pagesos, però els estius els vivíem en una masia que tenim terra, no? A casa meva de tota la vida. Com tanta altra gent, no? Que té un tros i és una agricultura de cap de setmana. Sí, i els estius doncs ens els passàvem treballant a les avellanes i les ametlles, sobretot, no? I allí em va agradar, i ja de jovenet em va agradar l'agricultura, i ja de seguida quan vaig anar a estudiar agricultura en una escola, en les escoles agràries de la Generalitat, que allí em va agradar molt i ho vaig passar molt bé i vaig aprendre moltes coses. Em van donar una visió tècnica, no?
De com treballar, de com organitzar una empresa agrària. Jo crec que em va servir molt i em va agradar, vaig disfrutar. I escolta'm, quan vas decidir que volies la teva pròpia explotació? És a dir, que allò seria... Després d'acabar tots els estudis i tal, vaig anar a treballar amb una empresa de camps de golf, fèiem camps de golf a tot Espanya, i vaig veure que allò no era com per mi, no? Que no, realment no m'agradava tenir un bon sou i una bona posició, perquè aquella empresa era important i això, però vaig veure que no era el meu i vaig decidir viatjar per Europa. Allí vaig conèixer l'agricultura ecològica i els petits... Quins anys parlem, això? Els 2000, 2003 o així. I vaig descobrir tota aquesta part de l'agricultura ecològica, de petit agricultor que ven directament els seus productes, tant a mercats com a les cases. I quan vaig tornar, a través de tres amics, vam muntar una petita com empreseta, no? de productes ecològics que cultivàvem nosaltres mateixos i que repartíem també d'una manera molt precària. Sí, sense anar al mercat, repartíeu els vostres productes als clients directament. Sí, als clients directament, i al cap d'un temps ja vam obrir una parada al Mercat a Valls, al cap d'un altre temps ja vam obrir una parada a Tarragona, al Mercat de la plaça del Fòrum, i de mica en mica, guardant-nos tots els diners que anàvem guanyant i tornant-los a reinvertir, no? Vam anar fent més gran, fins que va arribar un moment que d'aquestes tres persones cada un va voler fer una cosa diferent, no? Un ara és enòleg, un altre és professor, i jo... Vas continuar. Vaig comprar l'empresa amb aquests altres nois i ho vaig seguir. I ho he anat fent més gran, no? I escolta'm, llavors, en contra del que diem, no? De que no hi ha gent jove al sector, a vosaltres us va anar prou bé. És a dir, aquella petita empresa donava perquè poguéssiu viure els tres i segueix en marxa. Molt precàriament. Però bueno, sí. I jo ara, de fet, pues, tinc 10 treballadors que tots cobrem un sou digne i que està bé. Ara has de moure't molt, has de conèixer molta gent i treballar molt, no?, per descomptat. Quin percentatge del teu temps el dediques a estar... Tot. No, pel negoci sí, però vull dir que el dediques a l'agricultura, al terreny, a estar tocant la terra, i quin altre percentatge llavors pel que dius, per la distribució, per pensar bueno, on veig les coses, fas una mica de tot, no? Com tenim organitzada la meva petita empresa, doncs jo estic constantment al camp, no? Tinc una persona a l'oficina, tinc una persona que prepara comandes, tinc una persona que reparteix, i jo em dedico doncs, a organitzar una mica tot això i a que no falti... Supervisar-ho tot. Sí, però principalment estic al camp. Escolta'm, abans parlaves quan havies viatjat per Europa, tot el descobriment o el veure tot el potencial que tenia el producte ecològic, ho volies relacionar amb el Mercat del Fòrum i amb el Mercat de Valls. Uh-huh. Penses que la gent que va comprar al Mercat del Fòrum també hi ha un punt de militància, no només d'anar a comprar el producte, sinó d'anar-lo a comprar i ser conscients que estan comprant en un productor que manté aquest equilibri? Hi ha dos tipus de personatges, no? Hi ha el personatge que sí que és un militant i vol venir allà perquè ell ens ajuda i veu que venint a comprar al mercat col·labora amb a mantenir tot aquest equilibri de territori, exacte, de producció. Però també el mercat de la plaça del Fòrum té aquesta vessant d'imprescindible per la gent que viu allà. La part alta és un lloc on hi viu molta gent gran, on no, la mobilitat no és tan fàcil, i aquell mercat té aquesta figura, no?, de proveir, com ha fet sempre aquest mercat, de proveir aquella part alta de Tarragona d'aliments. Crec que és el mercat de la plaça del Fòrum té un munt de potencial, té un munt de factors que el fan destacable, com pot ser que és un mercat molt antic i com pot ser que la majoria de parades, menys una o dues, crec, totes són de pagesos. Molts ajuntaments, molts pobles, moltes ciutats voldrien tenir un mercat com aquell i a Tarragona doncs, està com una mica fluix en aquest sentit, no? És com que jo crec que s'hauria de potenciar les ciutats europees, totes hi ha mercats al carrer on se'n gaudeix i se'n fa un orgull de ciutat, d'aquell mercat, no?
És que aquí hi ha un potencial que no s'està explotant, no? Perquè, és a dir, que els polítics i tots parlem molt de la sostenibilitat, del quilòmetre zero, i nosaltres que ja ho tenim allà, perquè ja no s'ha inventat. No es valora. En canvi, hi haurà ciutats que gastaran uns diners o una inèrcia, no? perquè això existeixi. Aquí ho tenim i com que estem allà en un racó, no? Ja. I, per exemple, per potenciar això, què hauríem de fer? Fer activitats perquè la gent pugi més? O sigui, tenir-ho més present en el discurs polític? Potenciar al voltant del mercat altres tipus de serveis? Totes aquestes coses són molt importants. Potenciar tot al voltant, que hi haguessin les terrasses dels bars que es podien fer com abans. Allò dinamitzava molt el mercat perquè venia gent a comprar i després feien el vermut. I hasta es poden fer plats amb aquests restaurants de productes del mercat perquè la gent conegui. De fet, tenim l'antic mercat del Fòrum tancat, quan és un lloc on, per exemple, si fa mal temps, o un lloc on permanentment també podria haver-hi algun tipus de... Sí, sí, sí. De fet, no sé, ves a Viena, ves a París, ves on vulguis, hi ha aquests mercats lligats amb tota la restauració del voltant, no? Tornant al sector, quin creus que són els reptes com a empresari i agricultor que tu ara et trobes per poder tirar endavant? És a dir, tu podries fer créixer la teva explotació? Aquesta és la teva... Bueno, els grans hàndicaps són, primer, la burocràcia que hi ha, no? Que s'ha de portar una gestió de papers superimportant i que quasi que ocupa gran part de la feina de la persona que està allà a l'oficina, no? En quant a contractacions, permisos... No, i controls, i normes a complir, i certificacions, i papers de... És una mica la gestió de la sospita, no? Tots som culpables, sí, si no sí, el demostra... Sí, són coses que tu les... Ja entenc que hi ha gent que vol fer trampes i tot, no? Però normalment la gent que fa de pagès ho fa per vocació i amb il·lusió i amb ganes de fer-ho bé, no ho vol enganyar, no? I hi ha com tota aquesta cosa, no?, de que tot és un problema, no? Aquesta una, i l'altra, que també és superimportant, és la mà d'obra, no? Trobar gent qualificada que sigui capaç de portar una explotació agrària, no?, actual, que té un munt de gana. És a dir, aquest càrrec intermig que... Exacte, aquest càrrec intermig que feien les escoles agràries i que no és l'enginyer, que un enginyer pot portar diferents explotacions agràries, no?, en el mateix moment, però el tècnic agrícola, que és com si diguéssim el de peu, que està allà, d'aquesta figura no n'hi ha, no?, perquè l'agricultura sempre ha estat una mica mal vista, no?, i... Bueno, no crec que sigui molt dur. També és molt dur anar a treballar en una fàbrica cada dia, o hi ha feines que tens que tenir una paciència infinita, que també, estàs a l'aire lliure, també et fan molt dures, no? No, jo no ho trobo especialment dur. Uh-huh. I aleshores, per exemple, tu, el teu pla de negoci, diguéssim, tu, si, mentre puguis anar creixent, seguiràs creixent, o has arribat a un equilibri que entre el que fas, el que vens, aquest equilibri està assolit? Bueno, intento trobar aquest equilibri. Crec que encara no el tinc, no? Però el que sí que volem a casa nostra és que aconseguir que tothom estigui bé, i si la meva empresa va bé, els meus treballadors també poden estar millors. Uh-huh. Tinc gent molt motivada a treballar al nostre projecte, i que em fa molta il·lusió que estiguin contents de que vulguin treballar amb nosaltres, i que si tots podem guanyar més, doncs per què no, no? Si fem un equip bo i podem fer-ho més bé entre tots, doncs... És a dir, busques implicació. Sí, totalment. Les dificultats estan més en el fet d'obtenir el producte o en el fet de distribuir-lo, de fet de vendre'l? O sigui, a tu quin és l'apartat de l'estiu? Bueno, tot té la seva complicació, no? Tot és prou difícil o prou fàcil, depèn, no? Com tu miris. Vull dir, el seu producte fresc. Jo, per exemple, a l'hora de produir, com que és com la meva passió, doncs faig moltes varietats de coses, molts productes diferents i tot això, que em porta una complicació de fer, però a l'hora quan ho vull vendre, com que són coses que surten de la norma i coses normals, si saps en qui enfocar-li a vendre, és fàcil de vendre-ho, no?
Ah, bueno, però això és... has de tenir una visió àmplia, sí. I és un risc, no? Sí. Perquè és una aposta, bueno, i col·locar aquesta aposta. Totes les coses, si les fas amb il·lusió i amb ganes de fer-ho, jo no m'ho prenc com un risc, és com una aposta. Bueno, aquesta m'ha fallat, bueno, seguirem, no passa res. No? L'horta també té aquestes coses, que és molt versàtil, pots tirar endavant, enrere, molt fàcil. Si tu tens una plantació de fruiters que al cap de 3 anys o 5 anys et fan la producció, quan te'n dones compte ja has passat 5 anys. Amb l'horticultura no és així, és molt ràpida, és molt dinàmica. Pots anar canviant cultius, en 3 mesos, 4 ja ha canviat. Llavors la teva clientela també és diferent, no? Perquè tu tens un producte amb un valor afegit molt important, tens una clientela que són famílies, per exemple, estem parlant de la Peralta o del Mercat de Valls, però mm-hmm. també tens aquest client específic que busca aquesta aubergínia determinada. Sí, sí, o que jo busca... treballo per restaurants 3 estrelles a Michelin, treballo per hotels de gran luxe, però també treballo per la senyora de la part alta que té 80 anys i que necessita la verdura bàsica. De... I és com la meva il·lusió de fer això, no? I escolta'm, com has arribat en aquest client de 3 estrelles Michelin? Bueno, per anar... Passava per la plaça del Fòrum, no, o l'has anat a buscar? No, tot i que els hi agrada, eh? No són gent que no vulguin anar, per exemple, als mercats o... Sí, sí. Són... Bueno, una cosa va relacionada amb l'altra, no? Sí, però els he conegut a través de vendre a altres restaurants, que no els cuiners es parlen... No has sigut tu que has anat a picar la porta d'aquests restaurants? Per exemple, amb aquest d'Estrelles Michelin, no? Aquesta 3 Estrelles Michelin em va fer molta il·lusió, que ell em va trucar dient-me, escolta, m'he enterat que tens... una de les millors verdures de Barcelona i vull conèixer-te i vull treballar amb tu. Però ells ho diuen, no? En pic treballes amb un cuiner, els cuiners també són molt, tenen una mobilitat. Entres com en un circuit, sí, ja especialitzat. Sí, ja moltes vegades el mateix cuiner et pren com un dels seus proveïdors, no? I ell es va movent i te va portant a diferents llocs, no? Ets com la seva funda dels gabinets. I aquest és un sector que t'interessa. Per descomptat, m'agrada molt la gastronomia i m'agrada molt el producte i, clar, poder treballar amb aquesta gent que hi entenen, que són mestres d'això... I que transformen aquesta matèria prima. A mi m'ajuda molt a aprendre, a veure quines coses, com fer-les i, per descomptat, m'agrada. I escolta'm, i en aquest català premium, diríéssim, que suposo que també igual, aquests productes també els portes al mercat, però quins serien les teves estrelles? Home, l'estiu, per descomptat, són les tomaques, no? Fem 15 o 20 varietats de tomaques en diferents colors i formes i gustos diferents. Això és a l'estiu, és com l'estrella de la parada, no? Que quasi que ens ocupa mitja parada. I a l'hivern podríem dir, doncs, que són coses com els bròquils i bròcolis i coses d'aquestes que en fem de diferents formes i de diferents colors. I a diferència del que pensa la gent, a l'hivern és un dels moments on hi ha més varietat de coses, on pots, el pagès, sí, gràcies al clima en què estem, pot oferir una gran diversitat de productes i de coses diferents, amb un munt de gustos i coses especials. O sigui, cada època té el seu. Tots pensem, sí, en l'estiu, no? Sí, tothom es pensa que l'estiu és el gran moment, per descomptat que ho és, perquè té aquestes tomaques i té tots els melons, les síndries, són coses molt més gustoses o que venen més de gust que unes cols i uns bròquils, no? Però si comences a trobar el gust, al final... Sí. Escolta'm, aleshores tu parlaves al principi, quan veu tornar amb els vostres amics i veu tirar endavant el que va ser el principi del Lyon Raval, vosaltres portàveu també comandes. Sí. Amb això ha sigut bastant pioner, no? Aquí en el nostre territori, de fer les comandes i servir-les o... Sí, bueno, era la manera que tenien aquí al nord d'Europa, on funcionava el tema de les cistelles tancades, no? Que el pagès recollia les coses que tenia cada temporada. La cistella, si que és com fa la cistella una mica i la porta. Sí, sí. I sí, era la manera que ho teníem de fer. Clar, també és la manera més directa que pots començar a treure coses, no? I aleshores això amb la pandèmia es va accentuar moltíssim, no? Com tu, aquests sí, moments de pandèmia... Sí, amb la pandèmia va haver un boom. Que no vas parar. Explica'ns una mica com va anar tota aquesta època dels confinaments i com us ho veu... Bueno, mira, a Lyon Raval, per exemple, van desaparèixer tots els restaurants. Clar. No? Perquè amb el confinament tot va tancar. Però alhora va començar a activar-se tota la gent que estava tancada a casa i que tenia un interès per tot això que potser no havien fet mai, perquè el seu dia a dia era com que no tenien temps, ja ho farem, ja ho farem. I de menjar millor, no? Exacte. I bueno, vam començar a rebre trucades, llocs on no repartíem
ens estàvem plantejant repartir, després vam obrir totes unes rutes pel camp de Tarragona per anar a repartir a petits poblets, que va ser com molt divertit perquè anàvem anant inventant a la marxa. I una cosa sumava a una altra, no? Perquè el veí veu que sí, al costat li porten aquella setmana havies cistella... passat per allí i ja tornat, la setmana següent tenies més, no? Això s'ha mantingut? No s'ha mantingut. No s'ha mantingut perquè no hi ha hagut la demanda o perquè t'interessa més altres canals de distribució? No, jo crec que pel mateix que no els teníem abans, no? La inèrcia, el dia a dia, la feina de tothom, no? Pues és més fàcil parar allí corrent en una botiga o al súper i carregar que no seure't un moment, mirar el llistat del que tenim i fer aquesta comanda, no? Crec que el dia a dia se'ns torna a menjar, no? El que pensàvem que la pandèmia ens canviaria i tot això, no. I no va canviar tant. Canviat tant. Però això és una llàstima, no? Perquè al final tots parlem del quilòmetre zero, de la sostenibilitat, i acabem comprant o s'acaba comprant molta cosa en llocs que no saps ni d'on ve. Sí, la llàstima és que la gent no es doni compte de que si col·labora amb un pagès o amb un productor de diferents coses, però que sigui local, aquells diners es queden a l'economia local, al territori, farà un territori més maco perquè la gent es pot guanyar la vida i tot es queda per allà, que més que anar a comprar productes d'un altre lloc que fa que es dispersin els diners i se'n vagin en fons d'inversió o coses així que ja ni es veuen ni es queden al territori ni serveixen per res. I la teva visió, ara que estem parlant, cada cop parlem més, perquè és una emergència del canvi climàtic i de la importància de la resiliència i sobretot, per exemple, les grans ciutats, com ho tenen o lo difícil que ho tenen per accedir a matèries primeres, perquè Barcelona o aquestes grans ciutats ara feien estudis que podien viure 2-3 dies, perquè realment necessiten... Sí, sí. Tu creus que sí que caminem cap a un lloc on l'agricultura s'ha de revaloritzar? És a dir, hi ha una alternativa que no sigui aprofitar al màxim el territori en sentit productiu? Sí, jo crec que és imprescindible com a país que tinguem aquesta visió cap a l'agricultura i que hi destinem els recursos. Hi ha gent molt intel·ligent que poden enfocar tot això, sobretot si va lligada amb diferents actors del mateix, no?, de l'agricultura. I que és imprescindible per el que ens ve, no? Perquè tu últimament, abans quan dèiem l'edat mitjana o que hi ha aquests programes perquè gent jove s'incorpori en el sistema... No, mira, Anglaterra mateix, no? Anglaterra ara mateix estan sense verdura, sí, no sí. Tenen producte fresc. La globalització també té això, no? Quan es tallen els canals de distribució mundials... Sí, si estàs sotmès amb aquesta cosa, doncs tens un taló d'Aquil·les molt important. Però gràcies al clima que tenim nosaltres podem cultivar tot l'any i si els problemes de l'aigua es van resolent, perquè són prou importants, doncs podem ser bastant autosuficients. I amb això ets optimista? Creus que l'administració cada cop és més conscient d'això? Penses que tota aquesta generació que ha de venir, de tota aquesta gent gran que s'anirà, que anirà deixant el camp... Bueno, és aquest problema que tenim uns 10 anys per resoldre, no en tenim tants, perquè són molt grans la gent que porta les explotacions agràries. També cada vegada també hi ha petites empreses, petits productors, que cada vegada doncs tenen el seu pes més important i es resoldrà. I una última pregunta. Aquesta agricultura que ha de venir ha de ser ecològica o no serà? És a dir, aquest valor afegit que pots donar-li al teu producte i que et pot donar tu un valor afegit també en el moment de vendre'l, és la manera de sobreviure en el camp ara? El tema de l'agricultura ecològica són diferents factors, no? Un, principalment, és, jo crec que un producte de qualitat té que ser, ha de ser ecològic, no? No és tan difícil fer-lo i dona una qualitat excepcional. Després, no està pel medi ambient, és indiscutible que és molt millor tirar productes que no són químics i naturals que productes químics. Pel mateix pagès és molt menys perillós treballar amb els productes que treballem a l'agricultura ecològica que amb la convencional. I pel productor
Ai, pel client, no? Pel consumidor, doncs és per descomptat que tu puguis menjar productes lliures de productes químics o no, és indiscutible. Però bueno, la tendència de les grans empreses i tot això no és fer-ho ecològic, és fer-ho amb integrada, no? Que diuen l'integrada, però l'integrada no és res més que tirar les dosis de productes químics que toquen. Fins ara potser s'ho inventaven. Bueno, nosaltres ens quedem en el teu cas d'èxit i de negoci en creixement, no? I que cada cop podem trobar les teves verdures en més llocs i en més restaurants i que per molts anys els puguem comprar també a Valls i a Tarragona. I tant. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Que vagi molt bé. Molt bé. Merci.